Anem ara cap al museu, allà ens espera Pere Luque. Què tal, Pere? Bon dia. Bon dia. Com va tot? Anem, anem fent. Anem fent. Tenim alguna cosa interessant de què parlar aquesta setmana? Tinc eh, entès que continuen, a, eh, no sé si els orthorters o els insectes, sí. sobrevolant al Museu de les Terres de l'Ebre. Recordem que tenim l'exposició del comerç a, a, la exposició pues, temporal sobre el comerç de la ciutat eh, al museu, que podem visitar-la en l'hora habitual del museu, i comentarem un curs que fem al juliol, però bueno, per, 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 començar, per seguir la seguida dels optòpters, dels llagostes, llagostons, grills i, i, i demés, Eh, és un curs que està incorporat dins els cursos naturalistes de l'Institució Catalana de Ciutat Natural, que sempre tenim una col·laboració cada any més o menys fem un curs, eh, el, i hem fet cursos que eh, hem tractat molts temes, perquè igual, és el curs número 10, oi, sí, que fem en, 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 ells, eh, i aquesta vegada toca això, els llagostes, eh, i, i grits. I és un curs que fem el 16 i 17 de juliol, que va a càrrec de Sergi Fernández i Rafael Carbonet, que són del grup d'Antaxius, del grup d'estudi dels optòpters de Catalunya, que són grans experts i coneixedors d'aquest grup d'animals, i que eh, és un curs molt complet de tot el cap de setmana. Eh, farem teoria al matí eh, i a la tarda una mica al museu i després, a la de la tarda, a partir de 5, de 5 a 7, un animal delta de l'Ebre per veure la biodiversitat de d'aquests animals que hi ha al Delta de l'Ebre i eh, a la nit eh, de, 10 a, de 7 a 10, aproximadament eh, de, de a 11 perdona, de nit Eh, anem al camp, a la Serra Montsià a escoltar-los ah, eh, perquè molt canten bé. molt, els gris, les pomeretes sí, sí, i, sí. i demés, i se poden reconèixer pel cant, i el Rafa Carbonell que és un dels, dels que fa el curs, és un gran expert en, en escoltar els cants d'aquestos eh, insectes i reconèixer-los pel, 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 pel cant, i eh, el diumenge de 9 a 1 anem als Parcs Naturals dels Ports a, a veure la biodiversitat a l'altra part que tenim aquí al territori. No, no, que bé quina, quina jornada més complerta és un curs molt complet Recordem també que és un curs que la inscripció se porta a, a través de l'Institució Català de Seguretat Natural, si busquem per internet tornarà molt fàcilment, eh, on podeu fer inscripció i que la gent de les Terres de l'Ebre té un descompte molt important perquè el curs val 54 euros i si dius que ets de les Terres de l'Ebre te costa 30 euros només. I també, a, a, modo de per dir una mica, eh, el, el programa de cursos d'institució és molt ample, eh? Vull dir, fan molts cursos cada any amb sortides de camp i con, descomptant els que al el maig han fet, per exemple, ara eh, tenen eh, com fer una vida de camp al Jun, estudi d'una població de l'epidòpters, de papallones, que també es fa al Jun, eh, el nostre dels de, de eh, un, i finalment un curs de renaturalització, un nou enfocament en la conservació de la natura. També fan sortides al camp per a conèixer projectes de camp, eh, i bueno, és un programa molt ampli, molt molt interessant, i aquest any, eh, com fem un curs en ells, hem... o sigui que seguim en la dinàmica una mica que va menjar el divendres passat, continuem eh, amb els sortotes. Eh. Molt bé, recorden, és una interessant eh, jornada, totes aquestes activitats, que fins i tot seran nocturnes per escoltar el cant eh, dels grills i de les somaretes i tots aquests optòpters, eh, que sempre és complicat, ortòpters, eh, dir eh, aquesta espècie d'insectes, i que es realitzarà el proper mes de juliol. Eh? Recordem. Sí, es farà el 16 i 17 de juliol. 16 i 17 de juliol, el Museu de les Terres de l'Ebre. Pere, alguna cosa més? No, només comentar que en breu pujarem a la pàgina web del museu i atendrem tota la informació si algú vol apuntar-se i trobarà com, com fer-ho. Perfecte, moltes gràcies, Pere. Vinga, adéu-siau. Adéu-siau.